amb els alumnes de quart de l'ESO ja fa anys que estem desenvolupant un projecte que es diu Tecnologies Energies, no? I aleshores sí que havíem de tractar el tema de robòtica i de programació a dins d'aquesta assignatura o taller. El HAR ens va oferir... Bàsicament aquí el gran repte que hi havia era poder explicar intel·ligència artificial, que els resultats són molt tècnics, a nens que tenen uns fonaments de programació baixos. I el que vam pensar és que en comptes d'explicar la intel·ligència artificial molt tècnicament, que siguessin usuaris d'intel·ligència artificial. I el que vam mirar és quines eines podien fer servir, i aquí va ser clau que van trobar unes eines desenvolupades per IBM, que és el Machine Learning for Kids, i a partir d'allà l'Helena i jo vam estar seleccionant quines activitats els podien interessar i que estiguessin alineades amb l'assignatura. Gràcies a ell hem pogut incorporar d'una manera molt pràctica, connectant amb el superordinador de la IBM, obrint un compte en el qual es poguessin connectar els alumnes, treballar aquests temes. Perquè està a tot arreu, no? Avui dia estan totes les aplicacions que fem servir, tota la tecnologia que fem servir, i al final forma part de la cultura tecnològica que han d'aprendre. Al ser una cosa molt pràctica, enganxes més fàcilment al jovent, no? No és una cosa merament teòrica o mirant vídeos en internet. Si ho poden fer ells, entrenar el seu ordinador ells mateixos, programar el seu robot petit ells mateixos, això, clar, motiva molt més. I els nens no ho saben, i no saben ni què és la intel·ligència artificial. A través d'aquesta experiència, alguns d'ells han confessat que se senten atrets per ella, no? I llavors, hem aconseguit atreure l'interès per la computació i per la intel·ligència artificial d'alguns d'ells, que sembla que podrien estudiar en el futur.